després de la incertesa i de la por, arribarà l'endemà. L'endemà serà el dia de posar-nos en marxa i construir-ho tot de nou. Serà el dia d'entendre que estimar un país és cuidar la seva gent. És no deixar ningú enrere. És tenir uns serveis públics dignes i forts. L'endemà arribarà amb una única certesa. Les coses es poden fer d'una altra manera. Serà el dia d'atrevir-nos, per nosaltres, per a totes. L'endemà és ara, i ara et necessitem per guanyar. Vota. 1.800.000 persones en risc d'exclusió social. Això és una de cada quatre persones a Catalunya que viuen en risc d'exclusió social. Un 55% de la població viu en precarietat o en exclusió. Un de cada tres infants i adolescents viuen en llars pobres. 500.000 persones estan a l'atur. Cada dia veiem desnonaments i gent expulsada de casa seva. Per garantir la vida digna de les catalanes i els catalans i en plena crisi de la Covid, es fa més necessari que mai un programa de rescat social. Un programa de rescat social per fer front a les conseqüències polítiques, socials, ambientals i econòmiques més immediates de la crisi. Perquè davant d'aquesta crisi i del que vindrà, cal un acte de responsabilitat per garantir el dret a l'existència i el dret a la dignitat. Perquè de tots els drets, el primer de tots és el dret a l'existència. Perquè cal garantir que la necessitat de treballar per viure no s'imposi mai més a la necessitat d'aturar l'activitat econòmica per sobreviure. És per això que apostem per una renda bàsica universal. Una renda bàsica universal que reparteixi la riquesa del petit percentatge de persones més riques per assegurar que ningú queda sota el llindar de la pobresa. Que pal·liï la despossessió a la que es veu sotmesa el gruix de la població i que garanteixi per primera vegada una base autònoma d'existència. Una base autònoma d'existència no entesa com a caritat, sinó entesa com un dret adquirit per residència. En definitiva, una primera base de llibertat republicana. Una renda bàsica, universal i incondicional, rebuda per absolutament tota la ciutadania. Una renda bàsica, universal, finançada amb una reforma fiscal que paguin de manera neta el 20% dels contribuents més rics. Aquells que gaudeixen d'importants patrimonis empresarials, immobiliaris o financers i que a la pràctica paguen molt menys del que paguem la classe treballadora. Fem un acte de responsabilitat. Fem que la crisi la paguin els rics. Sentem les bases de la llibertat republicana. El 14 de febrer comença un nou cicle. Més de la meitat de la població té dificultats per arribar a final de mes. La desigualtat és cada vegada més abismal, la població més empobrida i les grans fortunes cada cop més riques. Però què és la renda bàsica universal? És un ingrés de 735 euros mensuals pagats per la institució. Com el dret ciutadà al sufragi universal, la proposta de renda bàsica no imposa condicions addicionals a la residència acreditada. Una renda bàsica universal com un dret, no com una caritat. I tot això, com es paga? El 20% més ric de la població perdria un 9,3% dels seus ingressos per tal que el 80% pugui tenir-ne més. Una mica els més rics perquè tothom tingui una base per viure bé. Les persones en situació irregular per les polítiques d'estrangeria de l'Estat tindrien una base material des de la qual poder desenvolupar la seva vida. Minvaria el poder a les grans empreses, obligant que aquelles feines amb condicions més dures tinguin salaris majors. Podríem tendir a un equilibri ecològic del territori i de la població més adequat a les necessitats i menys concentrat a les grans ciutats. Permet aturar l'activitat econòmica en moments de crisi sanitària, sense que les famílies es quedin a zero ingressos mentre es tramiten altres prestacions com els ERTE. Bé, bon vespre aquí al plató de la CUP en aquesta campanya electoral estranya i complexa. Parlem una mica de renda bàsica universal. Per parlar-ne hi ha també la Mireia Vehí i la Maria Sirvent. Per refrescar una mica o deixar les coses clares, no? La gran pregunta és sempre què és la renda bàsica universal. Sona
estrany, alhora sona a una prestació més, no? I el que com a definició podríem dir és un ingrés directe públic, un ingrés a totes les persones, per tant, universal i incondicional, no? Aquell que rep tothom, independentment dels seus ingressos, però sobretot també independentment o no condicionat a viure sota el llindar de la pobresa, no condicionat a buscar o no buscar feina, no condicionat a gastar-lo d'una determinada manera, no? I per tant, el que suposa, no? És un ingrés que no obliga a haver de demostrar que un no té ingressos, no? Que això passa molt en la majoria de prestacions i que per això després, no? Generen totes les conseqüències que després en parlarem, no? Però es converteix, no? En una base per construir una vida en un moment de gran crisi, no? On molta gent veu troncada la seva vida, doncs una renda bàsica universal pot servir per això. Una renda bàsica universal que, com deia el vídeo que acabem de veure, no? Es financia a través d'una reforma fiscal i, per tant, a través dels impostos, però on, sobretot, el 20% més ric transfereix, no? El 9,3% dels seus beneficis, una quantitat important que ara mateix no passa, al 80% de la població. I, per tant, no? El 80% de la població hi sortiria guanyant i, per tant, milloraria les condicions de vida. Sí, jo crec que hi ha un altre element, no? No és només una transferència de diners de la gent més rica a la gent amb més dificultats econòmiques, sinó que també és com una mena de revolució en el marc de les prestacions, no? La disfuncionalitat que tenen. Què passa? El model de benestar social s'articula amb el marc com si encara estiguéssim als anys 80. No? La gent té una feina pensada en un mercat laboral estable i llavors a partir d'aquesta feina accedeix, per exemple, jo que sé, a l'atur, a la maternitat o el que es necessiti. No? Això ara mateix no té sentit. Una, perquè el mercat laboral ja no permet accedir a determinades prestacions, per exemple, a la gent migrant, no? Sense papers, no pot accedir a cap prestació perquè en realitat, no? Diguéssim, no té feina estable. Llavors, la renda bàsica universal no només passa de convertir-se, o sigui, passa de revolucionar que el dret sigui, els drets siguin a partir del treball, sinó que a més revoluciona tota la lògica de les prestacions socials. De fet, ens faria estalviar bastants diners, perquè com deies tu abans, la majoria de diners que ara l'administració, en forma de prestacions, que quedi clar que la renda bàsica universal no és una prestació, com deia abans l'Eulàlia, no? Que és, nosaltres ho entenem com un dret, però la majoria de prestacions que avui estan pensades perquè la gent més precària tingui accés a altre finançament, llavors tenen tota una sèrie de mecanismes associats per mirar si la gent que no és tan pobra demana les prestacions, que és el que seria la trampa de la pobresa, no? que parlàvem abans. Llavors, no és només canviar la perspectiva, no? I de dir, no és que la gent hagi de demanar a l'Estat, depèn de la seva situació individual, sinó que a més el que fa la renda bàsica universal és dir, no, anem a canviar d'arrel tot el sistema de prestacions i anem a passar de que el dret sigui via el treball, que ara mateix no funciona, a que el dret sigui un element subjectiu. A tu tens dret a la renda bàsica per ser una persona. Sí, de fet, que tinguem una renda bàsica universal, el que ens garanteix és que pel fet d'existir tinguem el mínim per viure, que hauria de ser un dret que és molt de sentit comú. De fet, des d'una perspectiva feminista també és molt interessant aquesta renda bàsica universal perquè les situacions de dependència econòmica fan que moltes dones no es puguin permetre des d'un empoderament o des d'una autonomia acabar amb una situació de violència perquè no és el mateix marxar de casa amb una mà al darrere i una mà al davant que marxar de casa amb uns mínims garantits per poder viure amb una mínima dignitat. Per altra banda, també des d'una perspectiva feminista podríem dir que la renda bàsica universal és molt interessant perquè les dones, ja que patim aquesta doble explotació tant a casa com a la feina i patim la cara més crua de la precarietat laboral, el fet de poder comptar amb aquesta renda bàsica
universal també ens permet una major capacitat de negociació i no haver d'acceptar feines i jornades maratonianes per 800 euros al mes a 8 hores al dia. I també alhora haver de cobrir els treballs de cura de les persones grans, dels infants. Imaginem-nos una família monomarental amb fills i què significa això a l'hora d'haver de triar o haver d'assumir determinades feines. Això nosaltres també ho complementem amb uns serveis públics forts que corresponsabilitzin a tota la ciutat, a tota la societat d'aquests treballs de cura. També des de una perspectiva feminista, nosaltres també podem dir que aquesta renda bàsica universal no va lligada com les prestacions al concepte d'unitat familiar. I aquest concepte d'unitat familiar també doncs va molt lligat a una determinada forma afectiva relacional i per tant també ens permet poder parlar de noves formes afectives relacionals i no que la societat imposi doncs aquesta forma de relacionar-nos. De fet, la declaració de la renta, encara ara et pregunten, no? O sigui, si tu tens una família, diguéssim, heteronormativa, et surt millor la declaració de la renta que si no, no? Vull dir que va com al cor de com està articulat ara mateix la lògica de l'estat del benestar, que no funciona, i si funciona, funciona sobre uns pilars que, diguéssim, que no són els desitjables o no són els que té tothom, no? No, jo crec que hi ha un element important que tu abans deies una mica, no? És a dir, però ara que parlem molt de república, sobretot a Catalunya n'hem parlat molt, però no? Quins són els valors del republicanisme, no? I aquesta idea de llibertat que a vegades es parla, la llibertat republicana, només es pot entendre si un té els mínims per viure, no? I d'aquí, no? És a dir, aquesta idea de que la renda bàsica universal és una de les primeres bases de construir aquesta llibertat republicana té a veure amb que serveix, no? O que et garanteix un mínim per viure i, per tant, és a partir d'aquí que un pot prendre les seves pròpies decisions, un pot decidir, un pot autodeterminar-se sense capacitat per decidir, perquè no tens o vius en el llindar de la pobresa o vius per sota el llindar de la pobresa, és impossible, no? Garantir la vida i, per tant, és impossible ser lliure. No? I crec que aquest és un element. Però nosaltres hem fet una calculadora per veure com funciona tot plegat. Només dir a totes les persones que estigueu seguint en directe que si voleu podeu fer preguntes al canal on retransmetem l'acte i que després les podrem recollir i les respondrem encantades. Però la gràcia d'aquesta calculadora, no, és poder posar a prova, no? Veure exactament quin és o què hi guanyaríem o qui hi guanyaríem, no? I per tant poder treballar en això. Per tant, no sé si algú vol fer alguna proposta de salari. Sí, jo abans m'he apuntat que hem pensat que era una cosa interessant, el salari brut mitjà anual de les dones a Catalunya, d'acord? I serien 22.289,90 € bruts l'any. Jo hi afegiria, si et sembla, no, que a part de que viu un únic adult al domicili, hi viu un menor també, perquè no seria una situació tan estranya. No? I per tant, fem el càlcul, no? I veiem que amb la fiscalitat, amb una fiscalitat amb un IRPF que és dels baixos, malgrat podem dir que sigui alt, no? Un cobra l'any net 17.097 €, però que en canvi amb la renda bàsica universal, tenint en compte que hi viu un menor, també hi viurien, no? O sigui, ingressarien en aquella llar 24.833 €. No? Per tant, veiem com sí que s'hi guanya, perquè hem de tenir en compte una cosa també, la renda bàsica universal, que és individual, però també es té en compte els menors, no? Perquè sovint amb les prestacions que existeixen ara mateix, els menors queden fora o és més complicat, no? I per tant, directament s'incorpora aquesta idea que hi ha una renda bàsica universal de 735 € al mes, que és el que posem nosaltres, i que per menor són 150 €. Cada menor són 150 €. Això és interessant perquè una situació com aquesta
segurament aquesta mare, depèn de la xarxa que tingui, tampoc pot fer una jornada laboral gaire àmplia. Però anem a veure, per veure, no? I per provar, hem provat el salari brut d'una dona, anem a mirar, no? Doncs un salari brut d'una gerent d'un hospital, en aquest cas parlarem de la gerent de l'Hospital del Mar. Quina casualitat que la treguis avui. Sí, no sé, ahir Salvador Illa va proposar-la com a consellera, una senyora que cobra 125.000 euros l'any saltant-se el conveni, saltant-se el salari que estableix el conveni, però 125.000, posem que també... No ho sabem, això, té un menor al domicili, i mirem, no, què passaria. I veiem en aquesta idea de que la transferència, de que el 20% de població més rica, no, transfereix el 80%, que és la majoria de la població, veiem com en l'actualitat cobra 77.000 euros nets i amb la renda bàsica, no, veiem aquesta redistribució de la renda, aquesta persona... ingressaria menys de net perquè redistribuïm la renda amb aquesta voluntat de repartir. Ingressaria menys, però tampoc molt menys. Vull dir que cap persona que tingui molts diners es pensi que li robarem els diners. Vull dir que és justa la proposta. Sí. Serien 74.584 euros a l'any. Moltíssims, sí, diners. Perquè és evident que hem de tenir en compte també que després hi ha una part molt gran de la... les persones riques d'aquesta burgesia, que li podem dir, aquests que tenen grans patrimonis o financers o immobiliaris o empresarials, que també tenen, no, tota una part de, que busquen vies per eludir la fiscalitat o tenen, no, una tributació més baixa. I també cal, no, més enllà d'una renda bàsica universal, garantir que es prenen totes les mesures per evitar el frau fiscal, l'elusió fiscal, i que, per tant, no existeixen ni SICAPs, ni SOCIMIS, ni vies d'aquestes perquè les grans fortunes evitin pagar els seus impostos. És interessant perquè aquesta persona, amb la fiscalitat actual, cobraria net 77.339 euros i, en canvi, amb la nostra proposta, 76.864, i amb l'aplicat de la renda que faria la redistribució, 74.584, sí, no? I si aquesta persona tingués algun patrimoni, alguns immobles, això ho comptaríem amb... És a dir, és evident que cal llavors que l'impost de patrimoni que actualment a Catalunya està per sota, per exemple, si fem la comparativa a nivell de països catalans, està per sota del que tributa el País Valencià, que fa 3 anys el van apujar, cal baixar el mínim de patrimoni, cal pujar els trams de patrimoni, però cal també evitar que via patrimoni es fuguin, no? És a dir, que hi ha certes societats o certs socis de societats que no paguen impost de patrimoni. Per tant, vol dir que cal reformar l'impost de patrimoni perquè el pagui més gent, cal generar una taxa Covid, que ja ha sortit en diferents llocs, una taxa Covid perquè les grans fortunes paguin impostos, però una taxa Covid que es converteixi en impost de grans fortunes, que ara sigui per fer front a l'emergència, però que tendeixi a ser un impost estable, no? I cal, no, anar més enllà per aconseguir fer això. Podríem continuar. Potser és interessant que expliquis, en aquesta lògica de la fiscalitat, el tema de patrimoni, no? Tu deies modificar els trams. Moltes vegades la gent, quan fem aquest tipus de propostes, pensa, no, la gent que, per exemple, se li mor algun familiar i ha d'heredar, no, una casa, que llavors ha de pagar un impost de patrimoni altíssim, però llavors veu com la gent que té moltes cases, en comparació, paga molt poc, no? Llavors, crec que anaves per aquí, si ho pots explicar amb aquestes paraules. Jo diria, si l'impost de successions, la immensa majoria de la gent no el paga, o paga una petita, molt petita part. És mentida el que s'utilitza per dir que l'impost de successions no és pagar dues vegades les coses. Podríem entrar, no, en qüestions més filosòfiques, no ho farem, però l'impost garanteix que un fill d'una persona que quan mor traspassa un pis, si el pis té un valor de menys de 300.000 euros o menys de 500.000 euros, aquesta persona pràcticament no pagui i tingui una bonificació altíssima. Bé, dependrà si la persona que hereda té molt patrimoni, però la immensa majoria de gent no el té. Què passa? Que hi ha molta gent, socis de societats, que tenen béns immobiliaris, que, com que tenen una societat, no paguen l'impost de patrimoni. Exacte. I ho paguen via impost de societats. Clar, exactament.
però paga, la societat paga un impost, però la persona que és propietària d'ella no paga l'impost de patrimoni. Per tant, estem venint a dir que és cert, aquells que tenen molt sempre tenen vies per escapolir-se, però també és mentida que sempre paguem o que certs impostos els pagui més la immensa majoria de la gent. No? I per tant, això també hem de començar a revertir-ho. No? Cal posar recursos per evitar el frau fiscal i l'elusió fiscal, cal garantir que l'impost de patrimoni el paga tothom i es paga en més proporció que un impost de grans fortunes, però cal també que entenguem que en la societat actual i en el món actual la fiscalitat ens serveix per pagar una renda bàsica universal, ens serveix per garantir els serveis públics que hem de tenir, perquè podríem dir que tenim, però que hauríem d'anar a més. T'ho preguntava perquè una de les polèmiques d'aquests últims dies han sigut els famosos youtubers, no? I jo crec que hem de fer, diguéssim, defensa no només de la fiscalitat, sinó dels impostos i de la redistribució que això suposa, no? Com la renda bàsica com a pal de paller d'això, eh? Però jo crec que amb la renda bàsica hem de parlar de redistribució de renda, no? Però que també hem de posar sobre la taula una renda màxima, no? És a dir, davant de tots els liberals o alguns liberals que han sortit en els darrers mesos a defensar també una espècie de renda bàsica, no? És important deixar clar el punt de partida des del que construïm la renda bàsica. La renda bàsica és per redistribuir renda, però també cal que frenem l'acumulació de moltíssims o de part de, o sigui, de les grans fortunes, de part de la societat, i que per tant cal que marquem rendes màximes per evitar que s'aprofiti, no? Que aquesta voluntat de redistribuir perquè alguns se segueixin enriquint de manera desmesurada. Per tant, és renda bàsica universal i renda màxima. I les dues coses han d'anar lligades. És interessant que quan les coses van molt, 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 molt malament, com enmig d'aquesta pandèmia, fins i tot és el que deia l'Eulàlia, no? Gent ultraliberal defensant mesures com les que estem defensant nosaltres avui, amb una altra aplicació. Però el concepte és el mateix, no? Fins i tot quan tot va molt malament, els neoliberals van a lo públic, no? Sí, potser, però, mica, no? Però jo potser no sé, la redistribució de la riquesa que proposa aquest tipus de renda bàsica universal no és la redistribució de la riquesa que proposaria la renda bàsica universal que podria proposar una persona des d'una perspectiva. No, sí, la plantegen amb la perspectiva de seguir-se enriquint, no amb la perspectiva de redistribuir la i que ningú per començar s'empobreixi, no? També és veritat que ningú pot dir que la renda bàsica universal no fomenta també el consum i, per tant, també està reactivant l'economia. Jo no sé, potser si tenim alguna pregunta, mirem si hi ha alguna pregunta. Vale, si n'hi ha una, no? Que és la gran pregunta, no? Que es fa molta gent, que és, i amb la que està caient, això com es paga, no? Jo crec que hem anat dient algunes coses, no? Però jo diria, és a dir, la proposta de renda bàsica universal parteix de dues premisses. Una, que, com deia abans, no? La cobra tothom, i hi ha un IRPF fix, no? És a dir, ara mateix tenim un IRPF que és per trams, que se'ns fa molt difícil d'entendre, que a més, no? Hi ha, doncs, una part que és estatal, una part que és autonòmica, una cosa. Nosaltres el que plantegem, i no ho plantegem no només nosaltres, ho plantegem tota la gent que porta molts anys aquí defensant la renda bàsica universal com una proposta, no? Que garanteixi el dret a existir, és un tipus d'IRPF fix on la renda bàsica, aquests 735 euros mensuals, no tributen, per tant, tothom els rep, i després, amb tots els teus ingressos de després, és a dir, per tant, amb el salari que un rep, és a dir, tot el que vagi de més, es tributa el 49% d'IRPF. Aquesta és una part. Hem vist, no?, que amb sous, amb el salari mitjà brut d'una dona, fins i tot amb aquest 49% d'IRPF posterior, i surt guanyant, no?, la persona. Per tant, la renda bàsica va bé. Però, a més, hem de partir de que existeix un estalvi per part de l'administració, perquè la renda bàsica substitueix totes aquestes prestacions que suposen les 12 proves d'Astèrix i Obèlix per la majoria de la població. Substitueixen aquesta transferència econòmica que es fa, però ara substitueixen
tota la quantitat de recursos que es dediquen a controlar que tothom és suficient, o sigui, que tothom que demana percebre aquesta prestació és suficientment pobre per percebre-la, no? Que és aquí gastem molts recursos amb això. La majoria de recursos, de fet, es destinen a això, per exemple, ara amb la renda garantida de ciutadania, es destinen molts recursos a controlar això i no els que es necessiten per la prestació que hi ha, no? Per tant, es finançaria amb un tipus fix d'IRPF i derivant tots els diners que ara mateix es transfereixen doncs directament a la renda bàsica universal. I en això hi ha estudis que demostren que això es pot pagar amb aquesta via. I per tant, jo crec que ja no hem de dir... O sigui, no és una proposta utòpica, és una proposta on, analitzant les xifres que dona l'agència tributària i, per tant, fent estudis en profunditat per part d'economistes i gent que porta molts anys treballant, es demostra que es pot pagar i que és sostenible i que, de fet, això, no? Que el 80% de la societat catalana hi sortiria guanyant, no? i perdrien aquest 20% més ric. Però mirem si hi ha alguna altra pregunta més. Sí, no? En aquesta línia que jo deia. Una altra pregunta que fan és si això Florentino Pérez o Amancio Ortega també ho cobrarien. Sí, efectivament, jo crec que Eulàlia ja ho has apuntat. Florentino Pérez o Amancio Ortega també cobrarien aquesta renda bàsica universal, però després la retornarien amb l'IRPF. I això va molt lligat precisament a estalviar-nos tota aquesta burocràcia. Qualsevol persona que hagi anat a demanar un ingrés mínim vital o una PIRMI o qualsevol altra prestació, no només s'ha trobat amb moltes traves burocràtiques, sinó també amb una estigmatització de la seva situació. Quan a tu t'estan demanant que acreditis en quina situació estàs, amb qui vius, com és la teva unitat familiar, quins són els teus recursos, si tens algun patrimoni o no, quan t'estan demanant totes aquestes dades per poder rebre aquesta prestació, aleshores el que t'estan demanant també és... que tu vagis a explicar i a destinar moltíssimes hores a serveis socials o amb la treballadora social la teva vida. I, de l'altra manera, es pot comptar en el global els teus ingressos i a partir dels ingressos que tu tens en global tornaràs o no tornaràs aquest ingrés. I, per tant, ens estalviem, com deia l'Eulàlia, molts diners. Ara mateix, si mirem la renda garantida de ciutadania, ens gastem, o la Generalitat té molta més despesa en tots els tràmits que implica la renda garantida de ciutadania que en els diners que efectivament acaben arribant a les persones que la reben, que a més són molt poques. És fortíssim. I per tant, d'aquesta manera, també podríem aprofitar tots aquests recursos, com bé ja comentàveu, per poder-los destinar a aquesta renda bàsica universal. I el senyor Florentino Pérez o el senyor Amancio Ortega la tornarien i ens estalviríem tots aquests tràmits. S'ha de dir que la nostra calculadora també et permet, perquè la gent ho sàpiga, veure quan triguen aquest tipus de senyors a guanyar el que guanyes tu. Proveu. I se't desperta les ganes d'organitzar-te i treballar perquè paguin ells i no nosaltres. I llavors, hi ha una última pregunta, que no sé qui la vol contestar, és que pregunten si no hi ha el risc que... si la gent cobra la renda bàsica universal, no vulgui treballar. Això és una típica pregunta, eh? De fet, abans ho parlàvem, no? Hi ha a Finlàndia, per exemple, que és un dels països on s'han fet més experiments i on tenim més literatura, s'ha demostrat que no. El tema és que amb el que et dona la renda bàsica universal que nosaltres estem proposant, tampoc pots no treballar. Amb 735 euros, em sembla que són concrets, no pots deixar de treballar tal com estan els preus i els lloguers, per exemple. No? El tema és que tu, jo crec que la perspectiva és girar-ho, no? Tu, quan vas a buscar feina, tu, al mercat laboral, tens una posició molt més empoderada, no? Perquè d'entrada tens un sosteniment que no depèn ni de les prestacions ni d'aquestes 12 proves d'Astèrix, no? Ni del que has treballat fins ara, sinó que tens una prestació per ser algú, per existir, no? Diguéssim. Llavors, clar, tu també et disposa al mercat laboral amb molta més capacitat negociadora, no? Per tant, això desincentiva el treball? Al contrari. Segurament això el que incentiva és el treball de qualitat. Sí, de fet, podríem explicar una situació. És a dir, les prestacions fins ara
són incompatibles. Exacte. Amb el treball. Exacte. I, per tant, si tu estàs cobrant la renda garantida de ciutadania o l'ingrés mínim vital, no pots agafar una feina, o sí la pots agafar, però potser no et surt a compte agafar una feina durant dues setmanes, perquè aleshores el fet de que perdis aquest ingrés fa que ja no et plantegis agafar aquesta feina. O inclús que treballis amb l'economia submergida. Total. Perquè aleshores, d'aquesta manera, pots combinar els dos ingressos, el que et dona el treball que realitzes amb l'economia submergida i també la prestació que estiguis rebent. En aquest cas, com estem parlant no d'una prestació, sinó d'un ingrés directe, aleshores sí que pots combinar la renda bàsica universal amb la feina. I s'ha demostrat, allà on s'ha provat, que precisament això és un al·licient per treballar i treballar, a més, sense haver-ho de fer en economia submergida. Tornem a l'inici, no? És un dret i, a més, sí, revoluciona com tota la percepció i la concepció del benestar. Jo crec que tu abans deies també una cosa, que hem de tenir clara i que és important dir. És a dir, la renda bàsica universal és un dret que revoluciona moltes coses, però que ha d'anar acompanyada de polítiques d'habitatge, d'enfortiment dels serveis públics que siguin públics. És a dir, la renda bàsica universal ens garanteix el dret a existir, però volem més, no? I entenem que no és només una qüestió del dret a existir, sinó que hem d'anar més enllà. I, per tant, polítiques d'habitatge, com deia, serveis públics, redistribució també del treball per garantir que tothom té feina, etcètera, són elements que cal posar sobre la taula també, perquè són, no? És el cercle que fa que realment tinguem vides dignes. És la llibertat republicana que tu abans explicaves, no? Quin model de país volem? Doncs volem un model de país en el que no només la gent tingui una renda per existir, sinó que els serveis públics garanteixin la redistribució i la igualtat. I també des d'una perspectiva ecologista, també podem parlar de com contribuiria una renda bàsica universal al reequilibri territorial i també a que no hi hagi una concentració de la població a les grans metròpolis, perquè una de les dificultats intrínseques de viure en zones rurals és, per exemple, la manca d'un treball estable o treballs condicionats a les condicions climàtiques. I aquest ingrés tan estable, no?, combinat amb aquestes feines, també fa que hi hagi un reequilibri i una reorganització de la població en el territori que també ens fa obtenir un equilibri ecològic del territori. Sí, sí, que la gent no es vegi obligada a anar a Barcelona, no?, o a València, o a... Sí. I que el territori s'empobreixi perquè la gent no es pugui quedar als seus pobles. No? Bé, jo crec que veig que hi ha més preguntes al xat, però crec que no tenim més temps. Les contestarem després directament al xat, no ara aquí en directe. Em sap greu, però no us preocupeu que les contestarem. Però ho hem de deixar aquí. Llavors, només agrair moltíssim a la gent que ens ha seguit, a la gent que està seguint-nos en aquesta campanya que és complexa i estranya, que fins i tot per nosaltres se'ns fa estrany estar aquí a un plató. Però us animem, no?, a continuar seguint-nos, a seguir-nos a les xarxes socials, on cada dia anem publicant el que fem, i a participar de tot allò que pugueu, i sobretot que el 14 i a partir del 14 construïm col·lectivament al carrer i a la institució un nou cicle. Moltes gràcies.